Molt bon dia, gent del canal, espero que us vagi molt bé la vida. Després de l'especial Riera final de temporada de diumenge, vaig veure'm el capítol una segona vegada per poder-lo analitzar com una persona normal. Sí, són, mira, una, dues, tres, quatre, cinc pàgines escrites per davant i per darrere. Així que, comencem. Trobo que en Pitu és com molt exagerat. Sí que és veritat que, a veure, poden canviar els propietaris, pot ser que els facin fora. És que també li podria haver passat en un altre restaurant, perquè, per exemple, la barra anava bé i tancant per motius personals. El restaurant que estava ell, si no l'hagués deixat, també podria haver passat que un dia d'un altre els despedissin a tots perquè feien bé tu a saber què. 2. És de molt psicòpata sedar una persona per amor. 3. Era com si en Lluís, a l'hora de dir-li al Pitu tot allò de la barra, se n'adonés que ell tenia un tema pendent encara. Era la Tilda. I és com si ara la barra hagués estat necessari perquè ell se n'adonés que encara tenia la Tilda pendent i anés a buscar-la. 4. Hola, t'estimo i vull estar amb tu. Ah, jo he de fer un risotto. 5. De veritat, la Cristina es creia que en Sergi la creuria amb el tema de sa mare? 6. Trobo la relació entre l'Amat i en Balló molt falsa. 8. Quan en Balló espera a la sala d'espera perquè entri l'Amat i tot això, l'abraça i li diu, literalment, t'estàs aprimant. Però tu has vist l'Amat? Com pot estar més prim aquest home? 9. Sempre que en Balló i l'Amat es troben, parlen de temes superxungos. I és com si no els escoltés ningú. Llavors la meva pregunta és, no hi ha càmeres i micros? 10. L'escena que quan la Maribel surt amb la nena del pediatre que la Cristina va veure-la, si jo fos la Maribel, la veritat és que m'emportaria la nena, és a dir, sense pensar. Des de l'altre punt de vista, si fos la Cristina, agafaria la nena, li fotria dos hòsties a la Maribel, la deixaria per terra i me l'emportaria on fos, perquè és la meva filla, me l'estimo, i aquesta pava no pinta res amb la meva filla. 12. Em fa molta gràcia com la gent que està enfrontada a la sèrie amb molts problemes i això, queden com si res per prendre un cafè, queden com si res als bars, per parlar sobre els seus problemes. Quan si passés això, la vida real es fotrien un gec d'hòsties impressionants que acabarien tots dos a l'hospital. 13. Flipant l'escena en la que en Balló es rendeix davant d'en Claudi, la veritat personalment jo em pensava que si tornaria, és a dir, que no seria veritat tot el que diu, encara que pensant-ho millor després li fot la filla en l'aire, però... 14. Declaro fan incondicional de les escenes on surten en Balló i en Claudi junts. 15. L'escena on surten la Maribel, la Mercè i en Sergi parlant a la fonda sobre la Cristina, personalment crec que és l'escena més graciosa de tot el capítol. Hi ha un moment que en Sergi es posa a parlar dient que tot és culpa meva perquè si no l'hagués deixat, i la Maribel està al costat, està pensant, mira Sergi, calla perquè és que et fotré un hòstia, que és que passaran les ganes de parlar. 16. No soc de les persones que estigui a favor de la Cristina, però tot s'ha de dir, l'escena on es retroba amb la nena a casa de la Mercè és una de les escenes més tendres de tot el capítol. 17. No li estranya a la Cristina que la Mercè trigui tant a fer una fotuda llimonada? 18. La Mercè es podria haver amagat una miqueta per fotre-li la droga a la llimonada, no? 19. La Mercè li comenta a la Cristina quan estan juntes que la nena està molt bé, ho fa molt, tot molt bé i tot això, i li dona galetes a un ratolí. És a dir, de quin ratolí estan parlant? Perquè no ho entenc. 20. Soc molt fan de la mirada de la Mercè quan la Cristina s'estava bevent la llimonada, que només li falta cridar bebe, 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 bebe. 21. Veig normal que en Salva estigui molt borde i molt nerviós amb l'Ona, però també veig normal que l'Ona intenti treure la situació com una cosa bona i animar-lo una mica. El problema és que pobra noia, tot li surt malament. Mai més ben dit. 22. L'Amat vestit de mosso. Crec que no fa falta dir res més. 23. Soc l'única que es pensava que el comentari de la Cristina de la trobo una mica calenta anava per la llimonada i no per la nena perquè li portés un termòmetre? 24. Sí que és veritat que he llegit molts comentaris al Facebook de la Riera, d'Enganxats a la Riera i tots aquests grups de Facebook. Comentaven que si l'Amando s'havia quedat sense bales el disparatant. Vaig estar buscant. La típica pistola que utilitzen tots els policies és la Glock 17. Dins el seu cartutxo li caben unes 17 bales. L'Amat dispara 7 bales comptades. El primer policia, que és el que li fot un tret primer, l'Amat cau a terra i tot això, dispara entre 11 i 13 bales. Hi ha algunes que no les sé diferenciar, no sé si són d'ell o no. El segon policia és el que no acabo d'entendre, ja que el primer moment, que és el que dispara i tot això al principi, que li demana l'altre que el cobreixi, dispara entre 8 i 10 bales, si no em descompto. I que és veritat que després, quan el cotxe d'en Balló se'n va i tot això comença a disparar, vaig comptar que es disparaven unes 14 bales pels sorolls que se sentien. Suposo que aquestes 14 bales les dispara només el segon policia. No tindria molt de sentit perquè comptant que dispara unes 10 bales, si li sumem 14 ja són 24 bales. I si només en pot disparar 17, sí que seria una mica surrealista perquè no li quedarien bales.
Apa, gent de Facebook, ja teniu justificada l'escena del pàrquing. 25. Em sap greu, però trobo les escenes de la Mat molt falses. 26. En Balló no pot apagar una mica el cos de la Mat a la carretera? És a dir, el deixa allà mig? 27. Algú se'n recorda de la Lucía i el nen que espera i tot això? Perquè la despedida de la barra no entenc perquè només hi va el Tito. Sí, podria haver anat perfectament el Tito, la Lucía i el nen com a família feliç que seran. 28. Parlant de la despedida, no creieu que hi falta gent? És a dir, en Claudi, la Judit, la Sònia, la Lídia... On són? 29. Veig en Sergi molt serè a l'hospital per tot el que li ha passat a la seva filla, no? És a dir, qui no entraria a l'hospital corrents cridant per saber on està i com està la seva filla? 30. Parlant de la Cristina, ha de ser molt dur que ningú la cregui quan parla de que ella no ha pres sedants i tot això. Per altra banda, la Mercè pot ser tota la bruixa que vulgueu, però segueix sent el millor personatge de la sèrie. 31. El moment de Lluís, la segona part on es troba el vestuari i hi ha tota aquella escena impressionant, romàntica, bonica, em va recordar molt a les escenes d'en Sergi i la Maribel l'any passat. És a dir, sempre hi havia com la primera escena, que és on es confessaven tot l'amor, i la segona és ja on es veuen com a parella feliç, impressionant. Com podeu observar, he hagut de canviar d'escenari. 32. Trobo el final del capítol un final pèssim. Està molt ben buscada la mort de l'Ona en temes de guió, però no ho sé, no impacta gens. És a dir, el vaig trobar molt fluix al final per ser una cosa tan bèstia com podia haver estat. 33. Algú em pot explicar on estan la Lídia i l'Omar? 34. I la Dami i la Milena? 35. I l'Àgata? 36. Algú em pot explicar on està el final tan bèstia que tothom deia que hi havia? Quan van a l'Esteve Rovira divendres, i fins i tot l'últim divendres de la temporada que va sortir a l'Espartac Parant tirant un bidó de sang dins una cosa gegant, una palangana gegant d'aquelles en plena d'aigua, no sé què, i deia que hi hauria tanta sang, hi hauria tant de dolor. Algú em pot explicar on hi ha tanta sang si només hi ha dos morts? Un petó. Ja ens veiem d'aquí poc. Eh? Perquè sí. Adéu.